Estem de festa. Del 24 de maig al 7 de juny celebrem la Setmana dels Geoparcs Europeus, també l'Any de la Salut de les Plantes. Des del Vinyer, com a entitat col·laboradora del Geoparc Orígens, ho volem celebrar amb tots vosaltres amb aquest vídeo d'introducció a la poda en verd. Per arribar al que tenim amb aquesta copa hem de fer un llarg camí i la part més important d'aquest camí passa aquí, a la vinya. La poda d'hivern, la poda en verd, despampolat, controls de maduració i culminant amb la verema són tasques que hem d'anar realitzant durant tot l'any per aconseguir la màxima qualitat del nostre raïm. El que estem fent actualment a la finca i el que avui podreu veure és la poda en verd. Esporgar, esbrollar, birbar, eixarcolar són alguns dels noms que rep la poda en verd al llarg de tot el territori. En què consisteix la poda en verd? Doncs consisteix en eliminar òrgans vegetatius tant productius com no productius, és a dir, els brots que no ens interessen. Com decidim la quantitat de brots a treure? Doncs dependrà de la càrrega de raïm que vulguem deixar a la planta. Això en part ja ho haurem decidit a la poda de formació i a la poda d'hivern també. Què ens condicionarà també la poda en verd? La varietat, és a dir, el vigor de la varietat, la força amb què creix la planta, i el vigor de la planta, és a dir, una mateixa varietat en zones diferents es pot comportar de manera diferent. La poda en verd, a part de controlar la qualitat del raïm, també ens ajuda a d'altres coses. A l'eliminar part vegetativa, la planta ens queda més airejada i, per tant, minimitzem la possibilitat de malalties. I, per una altra banda, ens ajuda a preparar la poda d'hivern. A l'eliminar els brots no desitjats en verd, farem que a la poda d'hivern no els haguem de tallar. Per tant, la poda d'hivern serà més àgil i, a part, farem menys dany a la planta. Hi ha diferents maneres de fer la poda en verd. La poda en verd es pot fer de manera manual, com estem fent ara, però també es pot fer de manera mecànica o de forma química. Per una altra banda, el que hem de tindre en compte a l'hora de fer la poda en verd és el període idoni per fer-la, que va des de brotació fins a la floració. Però ens poden passar dues coses, que si iniciem la poda en verd massa aviat, després haguem de fer una altra passada per treure els brots que ens han nascut més tard, i si la fem massa tardana, pot ser que afectem a la floració i, per tant, al rendiment del cultiu i que també fem més mal a la planta perquè els brots ja siguin molt grans o estiguin endurits. Mireu, aquí ens trobem a una finca plantada al Pallars Jussà, a 650 metres d'alçada. Al fons podeu veure el Montsec. Com parlàvem abans, una part molt important de la poda en verd és el vigor que tingui la planta. Factors que poden influir en el seu vigor, com dèiem, pot ser la varietat, en aquest cas és merlot, també pot influir l'edat, en aquest cas estem parlant d'una vinya plantada el 2002, de 18 anys, amb els anys ha anat perdent part del seu vigor inicial. Un altre factor que influeix en la poda en verd és el sòl, el terreny. A terrenys més drenats, la planta té menys vigor i terrenys més argilosos que per tant retenen més la humitat, la planta té més vigor. Un altre factor que dèiem que influïa en la poda en verd era la poda de formació i la poda d'hivern, on hem decidit la càrrega que volem deixar de raïm a la planta. En aquest cas, la poda de formació que es va triar va ser un doble cordó rotllat. Què vol dir això? Que ens trobarem dos braços des de l'encreuament, a dreta i a esquerra. Veieu? Aquí tenim el tronc, això és l'encreuament, un braç cap a la dreta i un braç cap a l'esquerra. També en la poda de formació es va decidir deixar 6 caps. Veieu? Això és un cap, un altre cap per aquí, un altre per aquí, i així fins a 6 en total, com dèiem, 3 per banda. Llavors, en la poda d'hivern
el que vam decidir deixar, a veure si podem veure, aquí va ser on vam tallar aquest hivern passat, deixant 1 i 2 borrons d'on havien de néixer els nostres brots. Per tant, en què consisteix la poda en verd? En treure tots aquells brots que no siguin aquests 2x6, 12 que vam triar deixar. Per tant, tots els que surtin del tronc, dels braços, s'hauran d'anar eliminant fins així aconseguir la càrrega de raïm desitjada. Bueno, esperem que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol dubte podeu contactar amb nosaltres. Salut i vi!